Bueno, abans de res, Octavi, moltíssimes gràcies per acompanyar-me a comprar els bunyols i els xurros que tant de desig tens, perquè... Molt bé. Encara no he menjat xurros, eh? ¿No? No. ¿Qué tipo de vida llevas? Muy Sí, aburrida. se puede saber. Muy aburrida. El teu Instagram Sí. te jure que me té enamorat, perquè és cinema verité, tal Ya. cual. Esto es lo que está pasando. Si te gusta bien y si no también. Sí. Arreando. I lo que més m'agrada és ton pare. Soc superfan de ton pare. Clar, el pobre home no entén molt bé tot el tema d'internet, xarxes, són conceptes que ell no... Té 90 anys. Jo us explico el meu dia a dia i com que quan no estic treballant estic a casa amb mon pare, doncs el meu dia a dia és això. He vist fotos en les que esteu en l'hospital. Sí. La trama que crees Sí, en el text és meravellosa. Bueno, una cosa que m'ha sorprès moltíssim, que tu eres metge. Sí. Esto está mal. Este señor ha salido en centro médico mogolló de rato. Jo vaig fer els 6 anys de carrera, vaig fer el MIR, em vaig treure la plaça per fer psiquiatria, però després ja no em vaig incorporar a la residència, ja no vaig fer l'especialitat perquè vaig començar a treballar d'això. Lo de psiquiatría ya dius, para lo que me voy a meter, lo que me viene Sí, encima. al final a toro pasado sí, Sí. pasado sí. Jo vaig escollir psiquiatria perquè realment el tema de personalitat, comportament, addiccions, malalties psiquiàtriques, tal, em sembla que és un terreny bastant més inexplorat i més estimulant, no? No soc una persona especialment empàtica, em costa una miqueta entendre les emocions dels altres perquè no sóc una persona gaire emocional. Però jo crec que... No? No creguis. Yo te he visto ahí frente un paperado de... Tot Ay, mentira, Dios mío. tot mentira. Ay, qué buen actor, qué buen actor es. La vida em va posar en el camí d'escollir això i dic, hòsties, pues, una cosa que potser és el meu punt flac, que és el tema emocional, anem a tirar per aquí, a veure què tal ho fem. Ah, pues ni tan mal, ¿no? Ah. Eres algo más con una cara bonita. Sí. ¿Cuántas veces te han dicho eso? Dime la verdad. Unes quantes. Sí? Sí, el que sí que m'han dit és, i molta gent també per Instagram i per xarxes, que això, que potser projecto una imatge d'una cosa i després sóc una altra, no? Ah, pensaba que te habían dicho, te follo, envía foto pene. Amb això també, això també. També, estàs fent el guardaespaldes, el guardaespatlles? Sí. És el guardaespatlles? Crec que sí, a mi de vegades em surt guardesquenes perquè crec que és guardaespatlles. El guardesquenes. Sí, s'està fent aquesta mateixa versió a Alemanya, es va fer a Londres i prové directament d'Itàlia. I clar, és il guarda di corpo, crec. Sí. Il guarda di corpo, il guarda di foresta. Sí, clar, de vegades allò, els primers assajos hi havia per allà guions castellans i italians barrejats amb la mateixa foto i tu agafaves i era com... No, este no és. No guarda di corpo, que raro. Però bueno, Pero tú cantes. a mi jo canto una cançó, però ja ho veureu. Del Chocolatero, no? Home, perquè tu Chocolatero també un referent. I tant. I a més li diria molt, fíjate. Tu pensa-ho. Whitney Houston al rollo Paquito Chocolatero. Sí, home, seria un canvi de paradigma, estaria molt bé. Home, Whitney haguera fet carrerón, no com, pues, se queda a mitges. No Whitney- feia mal, no feia mal. No. La no, Whitney no. mal del tot no ho feia. La Whitney no feia malament res. I tot ho feia amb intensitat, així va acabar. Mira, el guardaespaldas. Sí. I don't really need to know very much farther. I don't want to have to go where you don't follow. I will want it back again. This passion inside can break from myself. There's no matter what, but don't make me cry on the door. I don't wanna hold anymore. Stay in my eye, give me you there. I want starting you there. Don't walk away from me. I have nothing. Ja, jo tinc s'alternen dues actrius pel meu paper, la Chanel Terrero i la Jaula Puighi. Jo escoltava Chanel. Podria ser, sí. Sí, jo, Sí. Sí, no, Ostres. les dues ho fan molt bé. Saps el que passa també? Que és un musical, són 13 o 14 cançons de Whitney Houston. N'hi ha, crec que 3 o 4 que canta l'App, que fa de germana.
que s'alternen Sonia Egea i Mirela Cabero, que són brutals també, però clar, és que són moltes cançons de Whitney Houston, i a més algunes ballant i tal, llavors és un rompegargantes d'aquestes que dius, una persona sola no pot fer això de continuat, o sigui, s'han d'alternar dues persones perquè és, clar, és com que te piden córrete una maratón cada dia, pues darás una setmana, si eres, jo què sé, Kilian Jornet, i si no, pues palmaràs, clar. Però igual, el geni una miqueta també va lligat a això, no? Amb l'inconformisme i amb el patim. Hi ha pocs genis que arribin a vells. Estic pensant. Molt poquets. N'hi ha, evidentment. Home, està... Però... Einstein arriba a vell. Farà uns, jo què sé, 10 anys o alguna cosa així, un teorema d'aquests que estava anunciat però no estava demostrat i que el va demostrar un matemàtic anglès, i una de les grans notícies en el món matemàtic ja no era que s'hagués demostrat l'enunciat d'aquest teorema, sí? Sinó que el matemàtic que ho va anunciar tenia 50 anys. O sigui, és una cosa molt habituat en ciències pures, que, a veure, evidentment hi ha una part de les ciències pures, no?, que necessita una recopilació de dades i tal, que evidentment s'ha de fer amb els anys, i el Nobel te'l donen per feines, i te'l donen quan ets gran, però moltes vegades, sobretot en ciències pures, en ciències més analítiques, més especulatives, la gran feina es fa de jove. És com que la creativitat es té de jove i després ja... I després ja... Sí. Clar, Einstein, a veure, els seus primers... Pues jo què sé, el teorema, la teoria de la relativitat especial, la teoria de l'enunciat del moviment brownià i tal, van ser els primers articles que van enviar a una revista de ciència. Però no et sembla que Einstein està sobrevalorat? No, que va. De cap manera. Completament. De cap manera. Newton, me vas a disculpar, però Newton està hiper sobrevalorat. Per què? Perquè sí. Newton va descobrir la gravetat i totes aquestes mentires que mos contaré després, perquè Newton realment el que estava fent cruising. Y siguiendo un saxo que le quería pome y dije, ay, pues a ver cómo justifico yo esto. Esto es un castigo divino, lo debo justificar, ¿no? Sí, ve todo ahí, ve todo del casquivanismo. ¿Cantem? Venga, va, què hem de cantar? Pues lo que salga. A veure. Aquesta és en honor al meu pare. Pater, estaba por ti. El patriarca. El patriarca. La mujer que yo quiero no necesita bañarse cada noche en agua bendita. Tiene muchos defectos, dice mi madre, y demasiados huesos, dice mi padre. Pero ella es más verdad que el mar y la tierra. Mi amor es un amor de antes de la guerra, para saberlo. La mujer que yo quiero no necesita deshojar cada noche una margarita. Ai, que bonico. Molt. És una cançó preciosa. Miguel Hernández, tot, és com una conjunció de coses i, hòstia... Gente muy buena. Sí. Miguel Hernández encara viu? Hombre, no. No, hombre. No. Venga. ¿Lo qué es? ¿Te la saps? No. Entonces, ¿per què me la demanes? No te l'he demanat. Me l'has demanat. Què Ai, no mientas. Què has posat? Morrissey. M'agrada Morrissey, però no t'he demanat aquesta cançó. Ah. T'has equivocat de convidat. No, en absolut. Aquesta és una petició teva, o I never been No. Que va. I estàs ficant-li pegues? No n'estic ficant pegues, però és que no me la sé. Amb la meva edat jo he vist moltes coses, clar, la transició de moltes coses, de vegades absurdes. Jo recordo el primer karaoke que va arribar. El primer karaoke, crec jo, que vaig veure en tota Espanya, quan no sabia encara ni que era un karaoke, va ser al Saló del Còmic de Barcelona, quan encara es feia el Born, que el va portar Ediciones La Cúpula, ¿vale? I que els que estaven allà
fent-lo provar eren el Santiago Segura, quan era el fricazo allò amb camisetes death metal, amb els cabells llargs així, amb un anglès que no sé si era d'alguna editorial associada, que no parlava ni papa de castellà i que tenia alopècia d'aquesta completa, o sigui, no tenia ni celles ni un pèl al cap. Ostres. I estaven en un karaoke que s'havien portat del Japó, cantant, invitant a la gent a cantar. Clar, al Saló del Còmic tot friquis, quan encara el ser friqui no estava de moda, o sigui, allò era un desierto. Demanem la cançó i quan comença a sonar ens hem equivocat i no és la cançó que ens pensem que era. Oh. I és d'aquests moments de vergonya màxima dels que te'n recordes i tens malsons tota la vida d'estar davant de 4 gats però que a tu et semblaven Legión, saps? Amb els micros i mirar-te i no tinc ni puta idea de quina cançó és aquesta. Què fem? Clar, i morts de vergonya. Llavors, clar, cançons que no em sé, no sé, que no te la puc cantar perquè no sé per on començar. Esta sí, No sé què és, però això és un clàssic, serà Montiel i Alaska. no me la conec. Ay, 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 ay. Lo más grande. Hòstia! Esta te la saps. No, aquesta és... L'he sentit. Pues tengo la letra, sí. Pues lo voy a intentar. Tú te la sabes, ¿no? Dime qué es lo que puedo hacer, cómo te puedo tener en mi vida. Vamos a olvidar el ayer, a comenzar otra vez, sin mentiras. Yo trabajé con Beth. ¿Qué dices? Claro, yo trabajé en la Lola. En la Lola, ¿sí? ella era la camarera del bar. Contaba que esta canción, pues bueno, fue Eurovisión. Pero que no le gustaba mucho esta canción. No era mucho santo de su devoción, ella iba por otros derroteros, Sí. como ya se ha visto después, pues una cosa más personal, más de cantautor. Sin llegar a ser cansautora. No, pero una cosa más Sí, que más personal, sí. Claro. Sí. Y Al final, lo y Eurovisión comercial. es Eurovisión, para lo bueno y para lo malo. Ay, ¿Tú eres muy fan de Eurovisión o qué? odio Eurovisión. Sí, yo no, pues, es que no lo sigo. Yo, la verdad que para ser mariquita, la verdad que no soy medio eurofan. No lo voy a cantar bien porque no me la sé bien, pero... Quizá lo que pot no està obligat. Hoy tan. Ay, no puedo vivir sin ti, no hay manera. No puedo estar sin ti, no hay manera. Un dels moments va ser que vaig estar parlant mogollon d'estona amb un tio que em va caure superbé i llavors quan marxa dic, t'ha caigut bé, no? I dic, sí, l'Ivan Ferreiro, i dic, hòstia puta. Què dius? Clar, yo vaig estar parlant amb l'Ivan Ferreiro sin saber que era l'Ivan Ferreiro. Yo llevaba 2 copillas y estaba así como, estaba contento. Y estamos ahí y de repente no sé cómo, qué pasa, llaman a este, llaman al otro y me quedo yo solo en el vestuario con Peret, él y yo solo, y él tocando y yo le dije, a ver, maestro, me va a perdonar, pero esto no lo digo si voy sereno, pero es que para mí esto es un hito, o sea, esto es un honor que esté usted aquí tocando para mí. Esta te la traia perquè tu has treballat en Gurruchaga. Sí, es verdad, vaig treballar a Lisístrata. Viaje con nosotros si quiere gozar. Viaje con nosotros a 1001 lugar y disfrute de todo al pasar y disfrute de las hermosas historias que les vamos a contar. Pa, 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 pam. Gurruchaga, Lisístrata, Manatís, ¿qué era eso? ¿Qué era? ¿De qué habla? Loro, ¿qué era el loro? ¿Quién es Punset? Ai, pobret. S'ha mort, tio. Ja. Bueno, a tothom li arriba, no? Ja. A tots ens arriba. Quan estàs aquí no i això, però a mi m'agrada molt fer curtmetratges i aquestes coses, i de vegades hi ha com un circuit de gent, no? O sigui, ho dic no en forma de crítica, sinó de forma una mica amb tendresa, no? Que et trobes, quan fas coses això, fora del circuit comercial, coses amb gent que comença i tal, hi ha molta gent que comença, gent que té molt de talent, i evidentment això sempre s'ha de
s'ha de promocionar. Per sort me'n trobo molt, perquè jo quan dic que sigui un curtmetratge simplement per la història, m'és igual qui participi el que sigui. Si el guió està bé, és donar una oportunitat perquè aquí hi ha material, saps? Però per mi a l'humor s'ha de poder dir absolutament tot, i s'ha de poder qüestionar tot. Les políticas de ultraderecha, de defensa al ultranza de la bandera, de ir contra la inmigración, estas cosas, creo que realmente vienen del miedo. Yo creo que la intolerancia no viene tanto de la maldad, sino de la ignorancia y del miedo. Y en este caso yo creo que del interés... Esto es un poco el maestro Yoda, ¿no? O sea, que, sí. Claro, el miedo lleva a la ignorancia lleva a la ira lleva, claro, al lado oscuro. Me gustaría sentarme con el señor Abascal para hablar con él y ver por qué piensa como piensa. Porque creo que podría entender por qué piensa como piensa, porque tengo referentes. Lo que pasa es que él seguramente no escucha a los que piensan distinto como él. Esto es humor, perdón, que me pongo serio. En mi celda colchada tienen mi cabeza vendada. Me espera una sesión de electroshock para que recupere la razón. Te puedo olvidar, lo siento, no te puedo olvidar. Són els seus anys. Crec que la meva filla tenia uns 2 anyets o alguna així. I la meva filla era una nena com bastant sèria, saps? De molt pensar, una nena molt intel·ligent. I aquesta cançó a ella li va fascinar. I me la cantava, li posava i la cantava super extasiada, això amb 2 o 3 anyets. I llavors jo la tenia... En 2 o 3 anyets? Sí. I jo la tenia de tono de mòbil i clar, cada cop que sonava el mòbil me'n recordava la meva filla cantant la cançó. Sí. Així que aquesta cançó és per l'Alicia. Alicia, un beset. You'll be back, soon you'll see. You'll remember you belong to me. You'll be back, time will tell. You'll remember that I served you well. Oceans rise, empires fall. We have seen each other through it all. And when push comes to shove, I will send a fully armed battalion to remind you of my love. Tenim que fer-nos 2 preguntes, tio. Ah, vale, fes. Les 2 preguntes que fem sempre. Pregunta. Octavi, en tota la sinceritat ¿Qué? y abriendo tu corazón, como un melón, Sí. ¿tú eres pollón? Yo creo que soy proporcionado. No tengo quejas. Es que me encanta. En estos momentos de intimidad en los que pues todos tenemos, ¿qué es lo que busques en el Xtube para satisfacer tus deseos personales? En plan mature, granny, en plan bucaque, No, bucaque no. aire libre, No, ¿qué diría? Boyer, Isabel Presley. Este rollo, Ai, este rollo. jo què sé. Una miqueta de tot, una miqueta de Lo tot. que isca. ¿Eh? En plan de destacados. No, sí. Sobre todo HD, important. Muy important. ¡Oh! Porque ver porno pixelado me redevuelve a las épocas del Canal Plus, del viernes noche a las 2 de la mañana y ya no tenemos esta edad. No. Yo de 720 puntos para arriba. Esto es lo que busco. Ha sigut un autèntic plaer. Igualment. De veres. Igualment. Que m'acompanyes al final, ni xurros, ni bunyols, ni res. Ja és veritat. S'ha ficat així a raonar en una intensitat, també te tinc que dir, que no m'esperava. Ah, no? Porque, digo, esta serà una cara bonita, però darrere tens un discurs i una cosa molt, molt xula, Que penso realment. molt, que sí, que tinc molta estona... Soc fill únic i pensava molt les coses. Escolta, Un plaer gràcies. enorme. Igualment. I a vosaltres us esperem en la pròxima entrega de Tarrime. Bueno, Bonico, Molt bé, escolta. que vaig molt bé Moltes gràcies. en l'actuació. Bueno, Sí. hasta quan esteu, així? Acabem aquest diumenge. Podria ser que l'any que ve, estem a gener de 2020, però podria ser que el 2021 tornéssim. Perquè ha anat molt bé, hem puta venut mare. pràcticament tots els dies, o sigui que genial. I'm dying or the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad world. Molt bé. Ah, Estàs un temazo.
temazo. És un tema. La banda sonora de Donnie Darko és brutal. Sí, Tinc que dir que no l'he vist. No, hòstia. És que no soc de... no m'agrada el cine. Ah, en sèrio? T'ho juro. Hòstia. És que me pareix molt avorrit. De fet, la meva pel·lícula preferida, encara que te pugues riure, és una rubia muy legal. Feel the way that every child